Hola, avui vinc a compartir amb tu un verset que trobem al llibre de Gènesis, capítol 13, verset 18. I diu així la paraula de Déu. Abraham alçà el campament i vingué a establir-se a les alzines de Mamre, que és a Hebron, i allí va erigir un altar al Déu etern. Abraham, que encara no havia formalitzat el pacte amb Déu en aquesta porció de la història, i el seu nom no havia estat canviat a Abraham, a tots els llocs on tenia una preciosa trobada amb Déu, edificava un altar. Els altars antigament eren llocs on es feien sacrificis al Déu Altíssim. Tot com un preludi del que anys més tard havia de ser el temple. I tot això com a un preludi de l'únic sacrifici veritable, que és el de Jesús, l'anyell de Déu. En aquells altars, com hem dit, es feien sacrificis per lloar Déu, honrar-lo i fins i tot demanar el perdó. El propòsit d'un altar era que estigués elevat, fent referència a la grandesa i superioritat de Déu. M'agradaria molt que analitzéssim la paraula altar i poguéssim entendre aquest context. A les trobades amb Déu, Abraham aixecava un altar per fer el que ja hem esmentat abans. Després de la nostra trobada amb Déu, si l'has tingut, personal i transformadora, l'altar aixecat som nosaltres mateixos. És amb les nostres vides que podem demostrar a Déu el que abans es feia en un altar físic. La nostra vida, la meva vida, hauria de ser un altar per a Déu, on sacrifiqui tot allò que em vol distanciar d'ell. Que la meva vida pugui ser una fragància agradable i perfecta a Déu i als seus sants ulls, on tot el que faci amb ella sigui per honrar el seu sant nom. No pas perquè fent això hagi de ser perdonat. Res del que jo faci farà que sigui salvat. Només Jesús fa això a les nostres vides. Però sí que podem fer tot allò que Déu es mereix per ser Déu. Els sacrificis en els altars s'aixecaven per Déu, però alguns els aixecaven per aquells falsos déus als quals rendien culte. Així doncs, la nostra vida també pot ser avui un altar per aquells falsos déus que volen suplantar el lloc de l'únic Déu. Anteposar els meus desitjos, els meus plaers, les meves febleses al Déu Altíssim i viure una vida en sacrifici a Déu és el que ens convida a aquest preciós passatge d'avui. Que les nostres vides siguin avui del tot per Déu, sabent que ell s'ho mereix i que, a més, en múltiples ocasions ens beneeix. I tu, quin altar estàs construint? Si aquest vídeo ha sigut de benedicció per tu i t'ha ajudat, et demanem que li donis un m'agrada. Que et subscriguis al canal, si encara no ho has fet, per d'aquesta manera poder arribar a moltes altres persones i que comparteixis amb gent que consideris que ho necessita. Aquests gestos ens ajuden moltíssim perquè poden arribar a moltes altres persones. Que tinguis un dia molt beneït.